Cançons populars. Cançó dels vells teixidors, extreta del costumari de Joan Amades. A la vora de la mar, benzim-benzam, pentim-pentam, de la terra de l'Aram, pel darrere i pel davant. Si n'hi havia una donzella, de dia i nit en un jardí, si n'hi havia un frare blanc que en confessa una donzella i el primer mot que li diu: «Donzella, sabeu el credo?» Sí, per cert, el frare blanc, que sé el credo i més que el credo. El segon mot que li diu: «Donzella, voleu ser meva?» No, per cert, el frare blanc, que l'amor la tinc promesa a un soldat que va vestit de lliurea. Heu escoltat de Cançons populars una cançó dels vells teixidors extreta del costumari català de Joan Amades.